Hola, netes i nets. Ja veieu, sóc una àvia, però no he estat tota la vida una àvia i vivint amb l'avi, no. Ja vaig ser també joveneta i vaig tindre algunes experiències. I ara us n'explicaré una. Jo aleshores, quan tenia 16 anys, sí, vaig tindre 16 anys, les àvies també han tingut 16 anys. No era estudiosa, m'agradava la gresca, volia divertir-me, no pensava en coses importants, no hi pensava. I em vaig enamorar d'una nena de la meva classe que es deia Laia. Era maca, estudiosa, oi, me'n vaig enamorar. I no sé com, la vida, a poc, doncs, al final ella, en aquell curs, es va acabar enamorant de mi, va vindre al meu terreny i va deixar de ser estudiosa i anàvem a festes, però he de dir que això era un sentiment íntim entre ella i jo, aquells temps. No, no es parlava ni de lesbianes, ni de parelles de fet, ni de matrimoni, res d'aquestes coses, ni divorci. Però els sentiments són universals i de tota la vida, i l'amor, sigui com sigui, existeix i és universal. O sigui que al final es va enamorar de mi, ja ho veieu, eh? Que no he sigut sempre àvia, netes i nets, així és la vida. Quins temps. Recordo despertar-me a les 6:30 del matí per poder tenir temps per arreglar-me. Ja em coneixeu, l'àvia sempre ha estat tan presumida. I fixeu-vos, fins i tot tenint una hora pels matins, sempre arribava tard, mentre la Laia arribava abans que el professor. Joana va per benestar. Ja va. Bon dia, Raimon. Bon dia. Les meves amigues n'eren conscients de l'atracció que sentia jo per la Laia i em deien que hi havia complicitat entre les dues. Tia, t'es com mira la Laia? Tia, molt fort. I la Laia la mirava molt bé. Però t'agrada bé. Jo sí que hi ha. Segur, 100%. Tia, saps que avui ve Coco, eh? Què dius? Sí. Has complit a la tri? Sí. A la puta. A veure si passa. Tia, vols que hem de comprar si t'acompanyi? Vale. Ara. Vale, la tarda. Vale. Tia, no sé, prova l'altra millor. Tia, sí, potser. És més rosa. No. I que ens queda més rosa. Clar que sí. Jo crec que ens ha fet el dia, perquè hi ha un que ve de venir. Sí, bravo. Sí.
Everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, in this world, it's just mica en mica. Ella també m'anava fent cas i quedàvem alguna tarda. Ella m'ensenyava mates. Jo només feia que xirinola i riure, però vaig aprendre mates també. I, de fet, aleshores, amb una noia no li podies demanar per sortir en el sentit com es pot demanar ara, com un noviatge. Quedàvem per anar a estudiar mates. Aquesta era l'excusa, però de fet quedàvem perquè teníem aquesta complicitat entre nosaltres. Ens estimàvem i ens vam prometre que això seria per sempre. En aquell moment així ho pensava. Les nostres vides així es van separar. La Laia va conèixer una altra noia i va ser més valenta que jo. En canvi jo vaig conèixer l'avi. Era un bon home, un bon noi. I els dos vam aprendre també l'un de l'altre. I ja ens veus, aquí estem, celebrant el nostre 50è aniversari de casament. Veieu la vida? Saps com comença, però a vegades no saps com acaba. Estic contenta.